Començar alertant-vos d'una pràctica abusiva que hi ha, en aquest cas, amb alguns, insistim, serrallers 24 hores, no, Sara? Exactament. La pregunta que formulem avui és què passa quan surts de casa, tanques la porta i te n'adones que t'has deixat les claus a dins. És el moment de trucar a un serraller d'emergència, però com fer-ho perquè no ens apliquin cap pràctica abusiva? Es tracta d'un tema que, com veurem, porta molta cua i moltes denúncies associades, sobretot perquè ens apliquen un preu abusiu moltes vegades. Us ha passat a vosaltres? Sí. Despistada, que m'he deixat les claus tan, a tants llocs. T'han clavat una factura maca? 300 o 400, recordo. 300 o 400. A la casa de la meva mare, 266 euros pel mateix, per deixar-se. Però només per obrir la porta o per canviar també tot el pany? Només per obrir la porta. El sopar, també. No, perquè de vegades hi ha moltes coses aquí. Tinc el detall, si vols. 170 per obrir, 50 de desplaçament, més IVA. 50 de desplaçament. Venien de lluny, també, no? Venia de Junquera. Hi havia viatges, també, en aquell moment. Sara. Clar, el problema és que no hi ha preus regulats, aleshores cada manyà posa el preu que es creu que val la seva reparació. Normalment el que fan és, a banda de cobrar-te el desplaçament, de vegades aquests serrallers il·legals trenquen una part del pany, aleshores has de canviar el pany i moltes reparacions associades que de vegades no valen la pena. Anem a repassar o us anem a explicar 5 coses que cal que sapigueu si heu de trucar mai, no, Sara, a un serraller 24 hores. Exacte, hem de pensar que el 70% de les obertures que es fan de les portes les fan aquests serrallers il·legals i us hem preparat 5 coses que heu de saber si us trobeu en aquesta situació. La primera de tot, el més important, buscar un manyà de proximitat. És molt probable que al barri tinguis una empresa on facin reparacions de la llar, etc. Busca i apunta-t'ho a la teva agenda i si ets del telèfon mòbil i si ets analògic, a la teva llibreta de telèfons, perquè segur que tens un serraller ben a prop. També mira si la teva assegurança de la llar compta amb les despeses que pot aplicar un serraller que pot tenir a la teva pròpia assegurança de la llar. La pòlissa de la teva llar ho pot tenir. Aquest seria el primer consell, que seria aplicable a tot. Si el tenim al costat de casa i és de confiança, primer, doncs, aquella persona que coneixes, diguéssim, no? Segon consell. Val, segon consell, molt, molt important. Demanar el pressupost i que hi hagi aquests 3 punts. 1, el preu del desplaçament. 2, el cost de la mà d'obra. I també altres conceptes, si és festiu, si és cap de setmana, si és horari nocturn. Podria ser que el serraller et digui, mira, fins que no arribo a casa no puc veure el dany i no puc oferir-te el pressupost. Si quan arriba no et vol oferir un pressupost, definitivament aquest no és el teu manyà. Tercer consell. Va, tercer consell. Hem de demanar sense por, que de vegades ens costa demanar, no?, perquè tenim aquesta emergència. Exacte. Sí, les coses per escrit. Sí. Primer, compara... Si demanéssim tot per escrit, hi ha moltes coses que mai arribarien, eh? Correcte. Mai faríem. Sí, és veritat, és veritat. Primer, demana més d'un pressupost i les tarifes per escrit és perquè el tècnic té l'obligació legal de portar les tarifes per escrit on ha de figurar el nom de l'empresa i la ubicació. I després, sobretot, que sigui un tècnic acreditat. Tots els professionals acreditats tenen una llicència. Tu tens el dret de demanar-li, doncs, l'acreditació, igual que el tècnic té el dret de preguntar-te l'acreditació i per justificar que vols obrir la porta de casa teva. Com un policia. Tot i que a vegades, correcte, això ja sabeu com va, que la demanes i ja te l'han fotuda. Exacte. Quart consell. Va, un cop ens han fet la reparació, sobretot, no signar cap ordre de reparació ni cap factura en blanc, perquè després poden posar ells els preus que vulguis, figurarà que tu l'has acceptat i malament. Després, si creus que el preu és abusiu, pots no signar la factura o pots posar que no estàs conforme. El més important d'aquí és que et quedis amb la documentació per si després vols reclamar. I, sobretot, si us canvien materials, recordeu que teniu 3 mesos de garantia per si a la llarga no funciona. I última cosa que has de saber, si heu de trucar a un serraller 24 hores. Val. Hem dit que és un mercat lliure, no hi ha molts preus estipulats, però segons el gremi de serrallers, aquest seria el preu aproximat d'una obertura, que és el que les principals trucades... Amb tot, amb el desplaçament... Exacte, tot. De 55 a 65 euros. Els caps de setmana seria una miqueta més elevat, de 95 a 105, i el que recomanem des d'aquí és que mireu que estiguin agremiats al gremi de serrallers, que trobareu un mapa de Catalunya amb tots els serrallers agremiats a gremiserrallers.com. Allà pots trobar-hi tota la llista que vulgueu. Per tant, la teva mare, Carles, va ser estafada, sembla ser, segons sí, aquestes... Sí, però jo... I tu l'hauria també. No només perquè m'està veient, però jo la vull defensar, perquè en una situació d'urgència sí, no penses en totes aquestes... De necessites no que t'ho solucionin a qualsevol preu, no?, una mica. Tens ganes d'entrar a casa, no jo pensava que era normal, és a dir, que no sabia, el que em fa ràbia és ara saber que...
que em quedaré fora fins que trobi algú que em cobri com a molt 100 euros, entre 55 i 100 euros. Cada setmana 95-105, deies, d'euros. Ara, què passa quan truques a un serraller, Jordi? Clar, doncs, que d'entrada sí que et donen més o menys aquests preus que deia ara la Sara, del voltant de 85-90 euros, però només per obrir la porta, pel servei concret d'obrir la porta. Aquí no hi ha comptat ni el desplaçament, ni de si és de nit, si és un festiu, ni tampoc el material que es farà servir per fer doncs, aquesta reparació. Jo vaig trucar a diverses serralleries que ofereixen aquest servei 24 hores, dient que m'havia quedat a fora de casa i que s'havia trencat la clau en el pany. Ara veureu com costa saber exactament què em cobraran per aquest servei. Li costa 95 euros més IVA. I pot pagar amb targeta, si vol, eh? Val, i si hagués de canviar el bombí, que això què em podria pujar? Ho ha de veure, perquè no se sap quin bombí és. Abrirte la puerta porque está cerrada con llave te sale 90 euros más IVA. Sí, si no se puede sacar la llave... Hay que romper la cerradura y abrir la puerta. Y estos son 90 porque... euros. 90 euros. Vale. ¿Y si tiene que cambiar lo que es el bombín o la cerradura? Si me das el modelo, te doy el precio. Que no te puedo dar un precio sin ver la cerradura. No tendría por qué romperse, pues en el caso que se tenga que romper la cerradura vale lo mismo, pero lo único que es cambiar la cerradura o el bombín. Estando el técnico ahí, le puede dar precio del bombín, si lo quiere cambiar. Pues es que yo, si quieres, te doy un precio aproximado, pero claro, yo no sé lo que van a tener que hacer. Entonces... ¿Por qué? Pues si cambian solo el bombín, si cambian el bombín... Mira, si no cambian el bombín y solo te sacan la llave, me imagino que andará sobre 80 aproximadamente, masiva. Uh-huh. Ahora, si te tienen que cambiar el bombín, eso ya sí que no sé, porque dependerá de la cerradura que tengas. Es que más o menos puede ir desde 80 el cambio de bombín, y hay bombines que solo el bombín te vale 500 euros. En aquest cas sí que diuen que pot arribar a costar fins a 500 euros el bombí, diguem-ne, que és on hi va, diguem-ne, encertada la clau. Però, clar, no et parlen en cap moment del que costa la mà d'obra, del desplaçament, i hi ha molts càrrecs que no estan comptats en aquestes despeses. No només la Núria, no només el Carlos i altra gent ha pagat d'aquí a planta baixa preus desorbitats, sinó també espectadors, Judit, que ens ho han explicat. Sí, això que hem sentit fins ara és la teoria, però la pràctica és molt diferent, i és que els preus que ens han explicat algunes persones a través de les xarxes no tenen res a veure amb això que sentíem ara. Per exemple, a aquest usuari d'aquí li van obrir la porta perquè s'havia deixat les claus dins, era diumenge, això sí, però li van cobrar 350 euros només per obrir la porta i la feina va durar 5 minuts, ens deia aquí. També alguns usuaris han compartit amb nosaltres les factures. En aquest cas, li van obrir la porta, també li van canviar el pany i la factura va ascendir a més de 500 euros. Aquí explica que van haver de foradar durant 20 segons i en total van estar 25 minuts. Aquest altre usuari ens explicava que també obrir la porta i canviar el pany li va costar 850 euros i l'Aurora ens enviava aquesta factura encara més elevada en què li cobraven el desplaçament, 42,35 euros, igual que l'anterior, per cert. L'obertura de la porta, 280 euros, canviar-li el pany, 419. I tot i que, fixeu-vos, li feien un descompte de 100 euros, aquesta factura finalment va ser de 912,53 euros. Ja ho veieu, bastant elevades. Hi ha un cas encara més escandalós, que és el cas del Pep, que va pagar, atenció, 1.800 euros, Canalies. Sí, perquè estava veient les cares dels nostres especialistes, però el cert és que Ulls com a Plats en coneix aquesta història. És en Pep Vinyoles, de Barcelona. L'any passat, en plena pandèmia, durant la Setmana Santa, va haver de contractar d'urgència els serveis d'un manyà, i això és el que li van cobrar, 1.800 euros. Tenim la factura per compartir-la amb tots vosaltres, també perquè vegueu el preu. És, és aquesta. Mira, aquí tens la factura, i a més també podem veure aquesta factura ampliada, perquè vegueu també que és els 1.500 euros del servei, els 315 euros de l'IVA i, en total, doncs, aquests 1.815 euros. Pep, bon dia, què tal? Ja la factura... Pep! Hola, sóc el Pep. Hola, Pep, com estàs? Mira, que no vaig seguir els vostres consells. No, això és evident, però tampoc no passa res, diguéssim, que ningú ara se senti... No. Són coses normals. Tu, en el teu cas, en quina situació et vas trobar, Pep? Mira, que era dissabte sant de la primera pandèmia. Sí. Amb un cop d'aire em va quedar la porta tancada i amb la clau, amb la mala sort, amb la clau a dintre. Llavors jo tinc un veí que ens hem canviat, ell també viu sol com jo, i li vaig anar a buscar la meva clau i no la vaig poder obrir perquè hi havia la clau a dintre. Yeah. Després, a l'escala, jo, en comptes de... Saps què passa? Com que era dissabte de Pasqua, i estàvem tots tancats a casa,
no vaig atinar amb l'assegurança de llarg. Sí que vaig atinar va ser el que heu dit el serraller de proximitat, però era dissabte i no estaven tancats, no hi havia ningú. Yeah. I llavors, a l'escala hi havia un llistat d'ambulàncies, de Mossos d'Esquadra, i un que posava serralleria, vaig trucar a aquests senyors. Que en aquest llistat, aquest perdona, era més gran la lletra sí. dels serrallers que la resta de telèfons? Sí, sí està penjada, està impresa. És està penjada a l'escala. Això ho fan, no? Que les mateixes empreses entren a les cases i posen el seu paper. Sí. I de fet, quan els veïns els treuen, els tornen a penjar, sí. els tornen a posar. Digui, Pep. Digues, digues. El que t'haig de dir és una cosa. La llista... La llista va assignada, em sembla que posa alguna cosa com el gremi d'immobiliàries. Vull dir que potser ja ho donen així. La qüestió és que jo vaig trucar en aquest número i em van venir, llavors anàvem tots tapats com en bussos, no? per la pandèmia. Em van venir tres senyors, em van rebentar el pany amb un trepant, em van canviar el pany i em van cobrar 1.800 euros. Ara, això sí, ara tinc un pany com una caixa de cabals, amb tot de ferros que em surten. I quan vaig dir a aquests senyors que era molt car, vaig notar que havia tingut problemes. Què vol dir? Llavors, no vaig atinar a no signar. M'he queixat al síndic de Greuges. Em van dir que ell només anava contra l'administració, no contra privats. I sort de vosaltres, que es veu que al cap d'un any heu vist això, us agraeixo molt que m'ho hàgiu penjat. Ho vaig penjar a l'escala, sí. Cap veí va fer cap... Un veí va fer un comentari que va dir jo de tu que era trucat a l'assegurança, de llarg, bé... Sí, clar, però a tot el passat, diguéssim, és molt fàcil, no? Vull dir, en aquell moment d'urgència fas el que pots, al final vols entrar a casa, no? La veritat és que em vaig espantar. Sí, sí. Em vaig espantar perquè vaig pensar no podràs entrar a casa... L'any demà era diumenge de Pasqua i l'altre el dilluns de Pasqua. Van així. Pep, moltes gràcies per explicar. Digues, digues. No, perdoneu que us talli. La veritat és que us agraeixo molt que hagi pogut explicar-ho perquè encara ara em sento molt, molt enganyat. Doncs Pep, gràcies a tu per compartir-ho. Que vagi molt bé. Una abraçada. Gràcies a vosaltres. Adéu-siau. Déu-n'hi-do el cas del Pep. 1.815 euros per... En aquest cas, poder entrar a casa. Saludem a aquesta hora el Joaquim Bernat, que és cap del Servei de Normativa i Procediment de l'Agència Catalana del Consum. Senyor Bernat, bon dia, gràcies per acompanyar-nos. Molt bon dia. Què li sembla aquest cas que sentíem? Bueno, m'ha semblat una mica esgarrifós i exagerat. Malauradament, nosaltres fa molts anys que tenim problemes d'aquests i que ens arriben assumptes d'aquests perquè és el que en diem l'estat de necessitat. Aquestes empreses juguen amb l'estat de necessitat de les persones, ja sigui abans amb les grues de feien serveis de carretera, també cobrant preus abusius, o gent que se li va a la llum i per canviar l'impossible també li cobren aquests diners, o se li trenca una corda de la persiana i li cobren 500 euros per canviar la corda de la persiana. No? I el cas dels serrallers és un cas també típic. No? Els conta, per tant, jo crec que els consells que he donat són molt, molt bons, vull dir, poca cosa podria fer aquests consells, només... us he de rectificar un parell de coses, que és que les garanties dels serveis aquests són de 6 mesos, heu posat 3 mesos. Ah, molt bé. Són 6 mesos, sí. O sigui, millor pel consumidor, pel que fa a la mà d'obra. I pel que fa a les peces, si han canviat el pany, per exemple, que sovint la peça té un valor més elevat que la mà d'obra, doncs són 2 anys de conformitat, eh? I l'any que ve passaran a ser 3 anys de garantia. El que és el pany i el que és la mà d'obra, 6 mesos. Mm-hmm. Els hi consten altres reclamacions també similars sobre els serrallers? Ja et dic, moltíssimes. Nosaltres, l'any 2010, quan vam fer el que de consum, vam posar a treballar abans del 2010, un dels grans problemes que teníem era aquest, que la gent jugava en l'estat de necessitat de la gent i cobrava aquests preus abusius. I amb el codi de consum vam intentar posar una mica de remei amb això, limitant quan es podia cobrar nocturnitat, quan es pot cobrar per festiu... i limitant aquests conceptes. El que passa que sí que heu dit una gran veritat, també, que els preus són lliures. Els preus són lliures i el que s'ha d'exigir sempre és un pressupost previ. El pressupost previ, això ho heu dit també, sí. El pressupost previ, com a mínim, allò que es pot calcular. El preu d'hora, el saben. El preu de desplaçament, el saben. Que s'ha de canviar alguna peça? Doncs jo el que diria, clar, el consumidor és molt fàcil dir-ho des d'aquí, no precipitar-se i dir, bueno, ja, m'has de canviar el pany? Quins panys em pots posar? Quins models de panys hi ha? I fes-me un pressupost del que val la peça, també.
Fes-me un pressupost del que val la peça. I llavors, en cas de que no estiguem d'acord, pues, se li paga el desplaçament i busques el servei de proximitat o vas a canviar de servei. A més, això, si estem un cap de setmana, estem en Setmana Santa, que estem tancats tres dies, el problema és que no podem deixar la porta oberta tres dies desmuntada. No? Està clar. Però, bueno, en tot cas, ara també explicarem en tot cas les mesures o els remeis, si ja ens ha passat això, què podem fer, no? El senyor Vinyoles, aviam què pot fer a partir d'ara, perquè té raó, el síndic de Greuges li ha dit: jo no em dedico a aquestes coses, jo vaig contra l'administració pública o contra els serveis bàsics, l'electricitat, l'aigua, el gas, i això és cert, no? Senyor Joaquim Bernat, cap del Servei de Normativa i Procediment de l'Agència Catalana del Consum. Sí. Gràcies per acompanyar-nos aquest matí a Planta Baixa. Sí, ja, gràcies. Bueno, jo li diria que, en tot cas, el senyor Vinyoles el que pot fer és fer una reclamació al Servei Públic de Consum que tingui a prop del seu domicili, o bé a la pròpia Agència Catalana del Consum pot fer la reclamació i aportar la factura i es mirarà si s'han cobrat preus que no es poden cobrar. Doncs gràcies, senyor Joaquim Bernat. Que vagi molt bé. D'acord. Arribem al punt de les 12 del migdia. Vosaltres, en el vostre cas, ja us assumiu que la pagareu i que no recorrereu, no, aquesta factura. Hi ha una cosa important, que és que l'assegurança de la llar ho cobreix. En el cas de la meva mare, sí, li van pagar. Això és important mirar-ho. Però, clar, quan estàs en un moment d'urgència, és veritat que no hi penses, no? Però pensar-hi està bé. Sí, sí. Jo... És molt trist com juguen amb la vulnerabilitat de la gent gran. Ho veiem també amb les vendes telefòniques comercials, ho veiem amb els serrallers, i això ja és, té un punt de tristesa. Si poguessin fer el pressupost per telèfon, quan truques al primer moment, seria molt més fàcil, perquè tu pots decidir... Sí, però millor per escrit, eh? No, això... però a més, el que et diuen és, de seguida ve un tècnic. El primer moment és direcció i t'envien un tècnic. I quan arriba el tècnic, ja s'ho mirarà tot, i calla, llavors allà dir-li al tècnic que ha vingut fins allà, és molt més complicat dir-li no, ja se'n pot entornar, que no em sembla bé el seu pressupost. Mm.